Benvinguts al Parlem de Tu. La convidada d'avui, alguns la coneixen més que d'altres, la majoria per la venda de castanyes, quan n'és època. Però les castanyes, si volen, és una anècdota de tota una trajectòria comercial i de restauració de la convidada d'avui, la Co, Concepció Soler. Benvinguda. Exacte. Com està? Jo estupenda, sí? De moment. Vostè és filla de les preses. Soc filla de les preses. I va començar molt aviat amb el tema comercial. Molt. Quina és la seva història? Als 11 anys. Als 11 anys. Vivia a les preses, hi havia una peixateria que se'n deia Can Nero, i bueno, el peix arribava quan arribava. Llavors, era una senyora gran, ja la de Can Nero, i li va dir a la meva mare, oh, puta, la teva filla, que no sé què, doncs em passaria el peix. Després agafàvem una plata, no?, i em posava el peix que portaven, no?, que potser un dia era brat, l'altre sardines, l'altre lluç, i jo el posaven en tota una plata, i jo tenia un escallot, això de les vaques, no?, i passava pel tot el carrer de Sant Sebastià, que és el carrer cèntric de les preses, i sortien i jo es tocava l'escallot, nena, què hi ha avui? I després els explicava, avui hi ha lluç i sardines i això. I després la gent anava a comprar. I em donaven un duro, un duro. I amb aquest duro m'anava a comprar un cacaolat. Un cacaolat que estava davant de casa meu al carrer Sant Sebastià, que se'n deia Can Vermell, que hi havia una senyora que tenia com un celler, no?, una bodega. I allà m'anava a comprar un cacaolat, i aquell cacaolat era tota la meva vida, me'n recordo. I el comerç després ho va ser, gran part de la seva vida, de joventut? Va, sempre, va tenir clar que, sempre, que era sempre, aquest sempre sector. Sempre he treballat amb el comerç, sempre. Uh-huh. O sigui, sempre m'he buscat la vida, soc autònoma. Uh-huh. I sempre m'he buscat la vida com he pogut. Com va ser, o tard o d'hora havia d'arribar, de fer el salt a Olot, diguéssim, a vendre sí, Olot? Sí, bueno, vaig marxar. Jo vaig marxar, que era menor d'edat. Me'n recordo que els meus pares em van tingué de fer una firma perquè marxés, perquè, esclar, era menor d'edat, eren dels 21 anys, i jo, que sé, devia tenir 18, no? I vaig saltar cap a Olot, sí, vaig saltar cap a Olot. Vaig marxar de les preses a Olot i a partir d'aquí ja vaig fer tota la meva trajectòria. La venda de castanyes va ser de les primeres activitats? A part d'això del peix, sí. Com va anar? Que, doncs, això, hi anés a parar la venda de castanyes. Això va anar que, bueno, que jo, bueno, em vaig casar, em sembla que era 18 anys, eh? Que et dic que era menor, i bueno, era l'època aquesta hipiosa, diguéssim, i així, i sempre estàvem al bar de Can Xalegre amb l'Enric i en Pere, unes persones molt amables, no?, me'n recordo. I l'Enric, em sembla que ja n'estava fins als pebrots de nosaltres, i em va dir, Col, el que hauries de fer, no em deien Conca ara, em deien Concep. Hauries de muntar una parada de castanyes, i vaig dir, vale. Vull dir, em va sentar allò de lo millor, no? I sí, sí, ho vaig fer, vaig anar a agafar un bidó, vaig muntar la parada, i me'n recordo que em van dir, ho has de fer en gòdues. I bueno, vaig anar a demanar permís a l'Ajuntament, com és habitual, i ostres, gòdues, allò verd, que fa aquell fum d'espant, no? I vaig començar a fer castanyes amb aquell fum d'espant i de seguida vaig tenir municipals allà a veure què passava, perquè tots els veïns es van queixar al final, no? I dic, no, no, jo ja tinc permís. I bueno, total, que al cap de 3 dies ja treballava amb llenya. Això, per això, donava per la temporada, diguéssim, no? No sí, arribava donava, per tot l'any, sí, no? Sí, donava per la temporada, sí. Mm. I després em buscava la vida com podia. Mm. Quantes coses ha arribat a vendre la Co? Moltes. He arribat a vendre castanyes, gelats, he arribat a vendre, he fet espardenyes de ganxet, he treballat al cuiro, què més he fet? Vull dir, he fet tantes coses, és que inclús he anat a buscar pollastres, imagina't, que és una cosa que déu-n'hi-do, eh? Perquè mira que ja menjo carn. I anar a buscar pollastres era una cosa terrible, però bueno, ens havíem de buscar la vida com podíem, no? Mm-hmm. I jo me'n recordo entrar en una granja d'aquelles, tot ben fosc, saps? Ben fosc. I jo replegaves els pollastres així, si els donaves al camió així, i jo va arribar a un punt que me'n recordo que donava els pollastres i, hòstia, ja no vaig poder més. I dic, aquí paro, ja no vinc mai més, perquè no podia ja, la força, saps? Mm-hmm. Necessites, perquè els agafes de dos en dos, els pollastres. I saps el que és, això? De dos en dos, a replegar-los a les enfosques, amb aquell cris que fan, i posar-los al camió. I el tio del camió pues, els arreplegava, no? I va arribar un moment que ja no podia, la meva força ja no va poder, mai més. Per vendre se n'ha de saber, de vendre, no? I de vendre, tot tipus de saber, coses. De vendre se n'ha de saber, sí. Soc venedora, sí. El que passa que la gent també hi fa molt. Per exemple, amb la venda de castanyes és una venda molt maca, perquè, per exemple, ve la gent,
I, oi, nen, oi, quina il·lusió, les castanyes, saps? Com una il·lusió molt bona, molt maca, no? I la gent no t'explica misèries, saps? No t'explica res de la seva vida. Ells venen a comprar castanyes i se'ls mengen i estan contents. Mm-hmm. No tots els productes entren per la vista, per això. Bueno, m'imagino que no. Alguns costen més, no? Suposo que també, jo què sé, a mi m'agrada molt la gent, eh? Mm-hmm. I me l'aprecio molt i me l'estimo i no sé, i sempre miro de donar el més bo que hi ha, no? Per tot, mm-hmm. no? Comercialment ha canviat Olot d'aquests primers inicis a d'ara? Com era l'Olot de... Primers inicis, què vols dir? Inicis de la seva trajectòria. Ha canviat. Amb la venda de castanyes, no. No. Amb la venda de castanyes sempre he seguit el mateix ritme. Sempre. I sempre he tingut una clientela fidel. I és una clientela que és tradicional. I és una clientela que estima la tradició, saps? Llavors és molt bonic, no? I suposo que d'aquí em ve que m'encanta vendre castanyes, perquè he fet de tot a la meva vida, però les castanyes és una cosa que no me les he deixades mai, mai. I la salut comercial també, si fa no fa, ha estat la mateixa? La salut comercial, jo diria que sí, amb mi, eh? En quant a bar ja podria dir, per exemple, una altra cosa, en quant a la venda meva, que és la meva història de les castanyes, sí. Mm-hmm. Sí. També això, ha treballat i darrerament a la restauració. Sí, mm-hmm. sempre, tota la vida, mm-hmm. tota la vida. Les castanyes he reenganxat, he fet gelats al moment, he fet orxates, he fet sucs, he fet de tot. Vull dir, ja em sembla que ja se m'han acabat les idees. I encara en tinc, per això, de fet, sí. Està en debat darrerament, diguéssim, la dinamització del centre d'Olot, si es ven més, si menys, que no. Saps què passa? Aquí la dinamització del centre d'Olot, jo, esclar, no la veig gaire, perquè jo penso que vinc a Sant Pere Màrtir, i de Sant Pere Màrtir me'n vaig al Firal, i del Firal me'n vaig a Sant Pere Màrtir, i pel carrer de Sant Rafel i pel carrer Major ja no ni passo. Sento que la gent està enfadada, que la gent amb les alimentacions, que la gent no sé què, que això, deuen estar ben fotuts també, igual que nosaltres amb la restauració, suposo, no? Perquè, esclar, estem parlant ara en un moment nosaltres també que estem en un moment molt crític. Mm. Vull dir, no puc ser objectiva, vull dir, saps què vull dir? Mm. Però no sé si ha participat en els debats dels darrers anys sobre, doncs, a partir del pla de millora del nucli antic, de... No hi he participat. No hi he participat perquè no hi crec, em sap greu. Per què no hi creu? Perquè no hi crec, em sap greu. Mm. Primer perquè no crec en la política, primer perquè no crec en res de tot plegat i tot és molt a base de diners i no hi crec, em sap greu, no hi crec. Mm. Diu que això, pel que fa a vostè, no hi nota excessiu canvi, no. Però deu veure no. els veïns... No. L'únic canvi que jo he tingut en mi ha sigut que aquest any m'han vingut menys petits i menys gent gran. M'ha vingut més gent de 40 anys, saps? De 45. I tots els altres, a partir de la gent gran que em venia molt a comprar, per exemple, castanyes i així, els nans, de poc. Em referia a això, no? A la situació, no sé si, perquè es parla d'alguns sectors que doncs no tenen tantes vendes com d'altres. Vostè ara està en la part firal, que s'ha restaurat. Sí. Darrerament, doncs, sí. Segurament la cara s'ha rentat, és un lloc cèntric. Sí. No sé si antigament ha estat en altres locals, sí. d'altres sectors, sí. on costava una mica més, no? Sí, bueno, no pensis, eh? Vaig començar al Firal, ja t'ho dic, amb el vidó aquell, i a partir d'aquí, goita, he acabat al Firal altra vegada, i he estat a molts puestos, sí, he estat davant de Sant Esteve, davant de Sant Esteve és bo, a l'església de Sant Esteve, a davant del BBVA, allà és un lloc perfecte per vendre, perfecte, sí. Cruïlla. Cruïlla de... Sí, és perfecte, fa molt de vent, però és perfecte. De veritat, ha set l'únic puesto que he vengut molt i molt i molt més. I en canvi, per exemple, estava al carrer Sant Esteve, a l'alçada de Can... com se'n diu? Can Verdera, i semblava que era un lloc molt bo, i en canvi no. És curiós. El millor que he tingut Olot ha sigut Sant Esteve. Davant del BBVA.
ha vengut mai a la zona de la plaça del Carme, que es parla que és la zona actualment doncs, més degradada? No he vengut mai allà, mai. Mai és que no se m'acudirien allà. Què vols vendre allà? Perquè pots vendre res. Què vols vendre? La gent poc hi arriba allà baix, no? Què faltaria perquè la gent hi arribés? Sí, és que no en tinc ni idea què hi faltaria. És que res, no hi faltarà res perquè no hi haurà mai ningú allà baix. Està tot molt degradat. Sí. Ara parlen de dinamitzar la part, diguéssim, del Carme amb una biblioteca nova, un centre cultural on la gent doncs, hi pogués apropar-s'hi, fos com un tractor, no? Faran per res d'això. Pensa que no. Que hi posin uns cavallitos. Em sap greu, eh? De veritat. Però no ho veig clar. No ho veig clar, és massa avall, massa avall. M'ha comentat abans, i ho hem comentat, està amb el Firal actualment, què hi venen en l'establiment on es troben? El Firal? Sí. Mira, les castanyes, el moniatos. És un bar, el qual, bueno, primer feien pinxos i així, vam veure que no acabava de marxar, llavors ha vingut el Covid, ara això, ara tanques, ara obres, no sé quines quantes, i al final vaig pensar, i ara què fem? Perquè en vivim la meva filla i jo d'això. Doncs, bueno, mira, vaig posar un forn a la pedra i li dic, oita, tu, per què no fem això? I fem unes pizzas de pa àrab farcides que són boníssimes. Perquè, és clar, què passa? Ara, menjar per endur. Què fas per endur? Les castanyes ja fluixen. Perquè deixa-t'ho córrer, quan venen els torrons, tururut 12 hores. O sigui, quan venen els torrons ja està això, eh? Llavors, mira, ara fem això. Ho ha dit, la filla doncs, hi ha entrat també en el negoci. Miro de fer l'entrar perquè és que és molt complicat tot plegat, eh? Jo veig venir que pinten bastos. Jo li volia dir si hi veia futur, hi veia futur per la seva filla, sí, per les generacions que venen. Si s'espavila, sí, perquè si no fas una cosa, en fas una altra, i ja està. El que cal és no enfonsar-se. El que cal és anar imaginant cada dia, anar, quan t'aixeques, pensar quin un en faràs perquè surti tot bé, saps què vull dir? Això és la vida de l'autònom. T'aixeques al dematí i dius, ostres, has fet una crep aquesta, però, ostres, podies fer una crep d'aquí, podies... Soc creativa, m'agrada molt ser creativa amb les coses, no? I és el que em fa viure al fi al cap. I no tancar-se amb les coses, no? I tastejar, no? He venut això, m'ha funcionat d'aquesta manera. Sempre, què hem de fer menjar per emportar? Doncs pensa, què hem de fer per endur? Va, vinga, que la gent vingui, va. Fes-ho bé i fes-ho econòmicament bé, que la gent vingui, que la gent ho apreci, que la gent degusti, no? Sí, és això, la vida és això. El petit comerç ara, doncs, abans tenia competència amb comerços que eren, pot ser, franquícies que estaven en unes altres ciutats, que estaven a prop d'Olot i que la gent hi podia anar-hi, potser no passejar pel centre. Ara un altre competidor important és la venda online. No sé si creu vostè que també els comerciants han d'apostar una mica, o no sé si tots els ous de la cistella, o alguns s'ha de fer complementari, cap a on van? No tothom fa la venda online. Aquí Olot és una cosa molt ortodoxa, no sé com dir-t'ho. No crec que faci falta la venda online aquí, no. Vostès preguntaves això, no? No tenen una part dedicada, de moment, així, venda per internet. No, a mi m'agrada veure la gent, a mi, sí. I per gota que pugui, sempre que pugui veure la gent i els hi pugui donar una cosa i em diguin que els agrada, això va... A missa, com aquell que diu. I és el missatge per la seva filla, també, no? Sí. És així. I Olot també és així. I ni venda online ni... Saps què vull dir? O sigui que... Tinc claríssim. El comerç local a Olot pot tenir... El petit comerç pot tenir futur. Sí, jo crec que sí. Si van dinamitzant, sí, ja ho fan. Ja ho fan, el que passa que costa, vull dir, perquè esclar, se'ls han d'inventar totes, que si ara el no sé què de flors, que si ara el no sé què de... Però bueno, si es van dinamitzant i així, el que passa que suposo que arribaran a Puerta, com aquell que diu, les botigues que fa anys que hi són, com un Verdera, com un Rovira, com un... Saps què vull dir? Com un Carbaceres... No sé si m'entens. Vull dir que els altres costarà més, les franquícies sí que tiraran endavant. Però l'altre que vagin obrint... No ho sé. Sí, millor comerç antic, amb trajectòria,
i més sí, dificultats pel sí, que comença de nou, no? Sí, jo crec que sí. Mm-hmm. Jo crec que sí. En... Vaja, Déu-n'hi-do, sí. En el seu cas és un... o si més nou, un, com diríem, un ofici amb trajectòria, exacte, no? Que ha anat transformant-se sí, al llarg dels sí, anys. Sí, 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 sí. I en aquest cas és la això, seva... Més o menys seria això el que t'estic dient. És la seva recepta. Acabem al final del programa. Sí. Sempre demanem als nostres convidats quin és un racó de la Garrotxa especial per a ells i per que mi recomanen als espectadors. Per quin motiu? Quin és i per quin motiu? Doncs un racó de la Garrotxa per mi és la Vall de Bianya, ¿vale? El riu, allà on vaig a passejar cada dia una hora i mitja els meus gos, les meves gossetes, que els dic les nenes, que són la Niki i la Xata, i vaig cap allà i connecto amb tota la naturalesa, que és el que m'agrada a mi, i aquest és el meu racó. Doncs, Concepció Soler, moltes gràcies per estar aquí. Res. Ha estat un plaer parlar de tu amb tu aquesta tarda. Molt bé, gràcies a tu. Molt bé, doncs els esperem la setmana vinent, doncs seguirem descobrint històries interessants en aquest espai. El Parlem de tu d'Olot Televisió. Fins la setmana vinent. Adéu-siau.